es donava lectura a uns premis literaris escolars Vall de Tardor, Tardanit, tancada de festa. Ui, més o menys. Ell de sempre hem estat al llarg de la història ben avinguts amb els nostres, que els nostres avantpassats ibers vivien als Castellasos, un jaciment arqueològic situat en un dels tossals entre els termes del Belda, el Campell i Tamarí. Podíem veure en un punt determinat al Macelles, al Belda, Torricó, Tamarí, Binèfar i d'altres punts del Baix Tinca. Llada de carrosses i ja ha plogut una mica. Una rua que tingué els seus inicis en una de... Ja tenim aquí els gegants d'Almacelles. El Ingenio de Barcelona, el 1963, més concretament el 23 de febrer. Eren uns anys que la Festa de l'Aigua havia adquirit certa rellevància i van voler estrenar la desfilada de carrosses d'aquell any amb una parella de gegants i mitja dotzena de capgrossos nous de trinca. Aquí els presentem. Els dos gegants eren de catàleg i se podien trobar més com ell arreu de Catalunya. Portaven corona de comptes i no se'ls coneixia cap nom en concret, tot i que per les corones havien de ser comte i comtessa. La gent els coneixia popularment com el rei i la reina. La darrera remodelació fou l'any 2012 quan es decideix convertir els antics gegants de la vila en representants de la història del nostre municipi. S'encarrega de la remodelació l'empresa La Faragofana, de fiestes que transforma radicalment l'antic Jordi en Melcior de Guàrdia i Mata Senyor de la Vila, i qui es va fer càrrec del renaixement de la vila per intercessió de Carles III al 1773. I la Mercè en Eulàlia d'Escofet, la seva muller. Es fan uns vestits espectaculars i d'acord amb els cànons de l'època de finals del segle XVIII i es treuen les antigues carcasses per unes més lleugeres d'alumini que fan més fàcil el seu transport. Saludem al senyor Pasqual, com sempre, al peu de la notícia. Grallers d'Almacelles, vinguts, benvinguts i benvingudes. Os escoltem. Melcior de la Guàrdia i Mata, senyor d'Almacelles. La Mercè en l'Eulàlia Escofet, la seva muller. Felicitats, grallers d'Almacelles. I ara arriben les pubilles, hereus, que reben el nostre aplaudiment. Gràcies per representar a la ciutat d'Almacelles. Gràcies, gràcies, gràcies. El pubillatge, representants del pubillatge d'arreu de Catalunya són aquí presents per acompanyar el poble d'Almacelles i el seu representant en aquest dia tan especial. Cal fer evident que el pubillatge almacellent té el seu precedent en l'elecció de la reina de les festes, que es va fer per primera vegada en local, 1957. I ara arriba la rondalla de Sant Bartolomé del Torricó.
Una de las agrupaciones del folclore aragonés más auténticas y proferes a casa nostra ens visita enguany. Jotes y canciones populares típicamente aragoneses también tienen el seu lloc en aquesta festa que siempre está lloc de trobada y de germanó entre los pobles de una banda y la otra de la clamó. Rondalla de San Bartolomé del Torricó. Ara disposat ja a fer-nos una intervenció musical en la nova generació. Ahí está. Besitos, patonets, per aquesta magnífica intervenció dels petits de la rondalla de San Bartolomé del Torricó. Els tenim aquí presents. Atenció, continua la festa d'ells. Yeah.
Gracias, Oscar. Magnífica la interpretación y magnífica la presencia de la rondalla de San Bartolomé del Torricó. Una de las agrupaciones de folclore aragonés más auténticas y properes a casa nostra, que nos está visitando en guany. Jotes y cançons populars típicament aragoneses també tenen el seu lloc en aquesta festa, que sempre ha estat lloc de trobada i de germanor entre els pobles d'una banda i l'altra de la clamor. Al Torricó, benvinguts i benvingudes! Entra en concurs amb el títol Cumulonimbus. Cumulonimbus. Sant Joan de Déu, Terres de Lleida. Amb aquesta carrossa es pretén que les persones vegin el poder meravellós de l'aigua. S'ha representat com el paisatge passa de ser un desert amb la vegetació seca i quasi morta a reviure de manera ufanosa. S'ha recreat la terra àrida amb la seva vegetació seca i com aquesta canvia amb uns colors més verds omplint-se de vida. Aquest canvi en la vegetació és gràcies al gran núvol que ens porta l'aigua, un gran bé per a tothom. Ha sigut moltes les mans que han treballat per fer aquesta fantàstica carrossa i en ella s'hi veu la il·lusió i el treball diari. També s'ha realitzat i s'ha reutilitzat molts materials que he rebut i en la carrossa agafa una nova vida. No es pot veure massa, però les gotes de pluja porten històries, ja que estan fetes en les pàgines d'antics llibres. Senyores i senyors, Sant Joan de Déu, Terres de Lleida, Cumulonimbus! Benvinguts i benvinguts a Sant Joan de Déu! Ens reveu moltes emocions. Per tot el club maravillós, Sant Joan de Déu. I ara ja, la banda de bombos i contentes de Sant Joan de Déu. A més de l'agrupació que acompanya la carrossa com a comparsa d'aquesta, l'acompanya en una quinzena de membres que conformen la veterana banda de bombos i tormentes del Centre Assistencial de Sant Joan de Déu, a prop de 30 anys d'història, posant música i ritme a totes les sortides on van. Gràcies a la banda de bombos i cornetes de Sant Joan de Déu. I ara arriba Campistó Barés, entra en concurs amb el
títol L'aigua és vida. Amb aquesta carrossa es vol mostrar a gran i petit el cicle de l'aigua, des que neix a les muntanyes, per l'efecte de la pluja i la neu, fins que de quatre al mar i de torna novament als núvols en forma de corporació. Senyores i senyors, l'aigua és vida. No se da cuenta como va, la droga la puso a brotar, está como 60 y no deja de tomar veneno y anoche la corrala y los culo. No se mueve más, vida, no puede más, más de mal para acá. Es a usted, mi patio. Magnífica la carroza que presenta Campistó Pared. Va a visitar. Moltes felicitats a la desfilada d'aquesta festa de l'aigua d'Almacelles. Colla, ja ho farem d'Almenar. Benvinguts i benvingudes a Almenar. Aquí tenim a la carrossa, ja ho farem, colla d'Almenar. Carrossa ambientada en els indígenes d'Amèrica, tot representant el poblat i l'estil de vida d'una tribu indígena, amb els seus costums, balls, rituals i sobretot molta alegria. Benvinguts i benvingudes. Quina alegria per part de tots els participants. Des d'aquest lloc tan emblemàtic, avui no és un dia qualsevol. Avui estem de festa. De març de 1910. Aquesta impressionant carrossa amb una rèplica del vaixell de la Torre Farrera, amb tota la tripulació al Castell. Torre Farrera, benvingut! Torre Farrera, benvingut! És la número 9 en aquests moments, la colla de pirates de Torre Farrera. Gràcies per estar aquí un any més. Colla de pirates, la rondalla de Sant Bartolomé del Torricó, Sant Joan de Déu, la banda de bombos i cornetes de Sant Joan de Déu, l'empresa Campistó Barés, la colla ja ho farem d'Almenar, la colla pirates Torreferrera i arriba la batucada! Arriba la batucada, tant, tant toquem del Torricó! Us escoltem!
Con tu cara, tan, tan, tu gente al torrico. Francia, venga al territorio Almacey Estamarí, Arceo al territorio, volan el fin de la percusión, todo y que también ya no vinguda en aquel mundo. Al igual que fans, ens van unir al canal de Aragó y Cataluña. Avui, el seu ritme ens unirán de esta gran festa per conmemorar la arribada de l'aigua al nostre poble. Benvinguts y benvingudes, batucada tan tan tuquem del Torricó. Y ahora, Cándida Alguaire. Asociación de Veïns de San Pere de la Mata de Piñana. Carroza formada por una colla de familias amb l'objectiu de mostrar que a vegades la vida es dura y amarga, ya que el cambio climático está afectando drásticamente al ciclo de la agua. La dolor, la dolor y el color, el posen a estas familias amb els seus petits y no tan petits per animar a tothom a cuidar el planeta. Gracias, Cándida Alguaire. Mireu que macos, tan ells com elles, estan de cinema. Associació de Veïns de Sant Pere de la Mata de Piñana. Felicitats, benvinguts i benvingudes. Esteu molt elegants. Que també està fent una gran feina en la retransmissió d'aquesta gran festa de l'aigua amb la gran festa de carrosses i comparses. I des del Guaire també, pares i mares dels nens i nenes de primer, el títol Ells i les Catrines de primer al Guaire. Benvinguts al Guaire. Es tracta d'una carrossa inspirada en el dia dels morts mexicans, de la que podem observar com les mares i nines van vestides a conjunt amb faldilles colorides i corona de flors, i els pares i nens de negre amb barret mexicà. Tots ells amb les cares pintades de blanc simulen un esquelet. Al Guaire, benvingudes i benvinguts. Ells i les Catrines de primer del Guaire. Gràcies d'Almacelles, també d'Albelda. Gràcies, gràcies, gràcies. També per muntar i per que les costums no es perdin mai. I Almacelles això ho té per bandera. Almacelles, més vital que mai amb el món de la cultura, l'esport i les tradicions. I ara estan arribant ja l'associació Som com som del Guaire amb el títol Els Pirates de la Unilla. Els Pirates d'Aiguamolls de la Unilla es veuen obligats a emigrar amb motiu de la sequera i del canvi climàtic, que s'ho està carregant tot. Al Guaire, benvinguts! Thank you.
Alguaire. Siempre un auténtico placer. Los piratas de Gomol se unirían, veuen obligados a migrar a motivo de la ceguera y del cambio climático que se está cargando. Y ahora tenemos aquí, muy bien uniformado, elegante como siempre, la banda de bombos y tambores de Tamarí. Moltíssimes gràcies, la banda de bombos i tambors de Tamarit. Aquesta banda es porta en les jornades conegudes com d'exaltació de bombo i tambor. Sempre aplega una bona quantitat de públic allà on va i que va gaudir de les diferents rutines musicals esforçades per aquesta formació guiterana. Benvinguts i benvinguts. Y ahora arriba a un título supercalifragilístico espialidoso. Quinta de los nens y nenes del 2015 d'Alguaire. La carroza está inspirada en la popular mainadera Mary Poppins, película musical americana del año 1964, dirigida por Robert Stevenson, un clásico de Walt Disney. Señoras y señores, Alguaire. Inspirada en la película Mary Poppins, película musical americana del año 64, dirigida por Robert Stevenson, un clásico de Walt Disney, y que es la quinta de los nens y nenes del 2015 del Guaire, nos la están obsequiando. Supercalifragilístico, espialidoso, bienvenidos y bienvenidas. Esteu molt elegants.
perfecta. El famoso paraigües de Mary Poppins. Gracias al Guaire, a los bons amics del Guaire. Lo feu super, super, super bé. I aquesta simpatia arrolladora, quinta dels nens i nenes del 2015 del Guaire, ens han presentat i ens continuen presentant per tot el públic, que en definitiva sou los més importants de la festa, per venir aquí a recolzar-la tots vosaltres, públic, tant d'Almacelles com de totes les contrades de Catalunya. I atenció, perquè arriba l'associació cultural Més que Festa del Lleida, que sempre és un honor tenir-los aquí amb nosaltres, amb el títol Pavo Real. Aquest any el tema és Pavo Real. Seguint aquest patró, s'ha creat una disfressa molt colorida on s'han utilitzat un total de 5.000 peces de goma eva de diferents colors. Tota la disfressa i el barret han estat confeccionats i pensats pels membres d'aquesta associació tan activa. La carrossa i la comparsa segueix el fil conductor d'aquesta temàtica. S'han preparat un total de 9 coreografies, 9, ja fa força anys que participem a la Festa de l'Aigua i són tota una referència en el ball i en animar la gent que venen a gaudir de la desfilada. Pavo Real, associació cultural Més que Festa de Lleida. Sou magnífics, de veritat, un any més. L'associació cultural Més que Festa de Lleida s'ho curren moltíssim i és tot un plaer la elegància. Ai, la festa! Si hay una fiesta, vamos! Si hay una rumba, vaya voy. Con buena música y alcohol, cuando me llamen, vaya voy. Ay, vaya voy. Ay, vaya voy. Ay, vaya voy. ¡Quina elegància, Déu meu! Associació Cultural Més que Festa de Lleida ens presenta Pavo Real. Però quina elegància, Déu meu! Quina elegància! Pavo Real! Mireu, mireu! Ai, ai! Associació Cultural Més de... Ells també amb la comparsa de l'associació cultural Més que Festa de Lleida han fet un complement ideal. Entren en el concurs de comparses. Classe de l'escola Teresa Bergadà del Guaire, amb el títol La Disco. La carrossa ens transporta a l'ambient de la música disco dels anys 70, l'època gloriosa de grups mítics com Bonnie M, Apa o Fiebre de Sábado por la Noche. Aquí las tenim i aquí els tenim. A la classe de l'escola Teresa Bergadà del Guaire. Benvinguts i benvingudes. Ens transporten a la disco dels anys 70. Quina elegància, molt bé. Classe de l'escola Teresa Bergadà del Guaire. Los Steam Packs, la colla La Faràndula del Guaire, ja la tenim aquí.
És una corrent ideològica de fantasia i ciència-ficció, sorgida durant la revolució industrial al segle XIX, amb més freqüència a l'Anglaterra victoriana, on defensen l'energia originada amb les màquines de vapor, la mecànica o el carbó, per tal d'evitar la contaminació ambiental degut a l'increment de les indústries per a elements que provenen de la ciència-ficció o de la fantasia amb intents de l'energia científica. Senyores i senyors, volen la faràndula! La corrent ideològica de fantasia i ciència ficció. El futurisme, petits ja, estan aquí amb nosaltres. Mireu quina monada. De bombos y tambor de Azanui. ¡Vila de Azanui a nosotros! Aquí esta banda de música en Azanui, un petit poble de la espera, a nuestro gran conflicto, la cual se ha convertido en un desigualdo de ciudad de aquesta isla. Aplaudiment natural, perquè sempre són benvinguts i benvingudes. Atenció.
sublime, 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 de excelencia, una banda de bombos y tambores del Sanui. Gracias, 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 un año más. Gracias. Espectacular. Especialment a la ruta del tambor en Terol, on han participat en moltes ocasions. Ells han vingut un any més aquí amb nosaltres. I ara ja finalitzem amb Paco Gormat Navarro, que entra en concurs en la calesa francesa del segle XIX de 1818. Amb aquests dos carruatges, amb els que pràcticament tanquem la desfilada d'enguany, volem posar de relleu el transport amb el que la gent es movia ara fa 150 anys. Carruatges d'origen francès i per a propietaris de certa classe de benestar. Ens transporten en una altra època i un altre temps en el que l'aigua encara quedava llunyana d'arribar al territori. Senyores i senyors, un any més, la festa de l'aigua ja és història. Però la història l'hem escrit amb tots vosaltres, amb les digníssimes autoritats, amb el pubillatge que tenim amb nosaltres i amb tota la gent que ha col·laborat. Que sigueu sent molt feliços i que continueu gaudint de la festa de l'aigua. Gràcies, Almacelles. Gràcies a tots els que heu estat amb nosaltres.